blanca per dintre, verda per fora. Si vols que t'ho diga, espera. La pera. Pelut per fora, blanquet per dins, fill de la palmera i amb aigua dins. El coco. Sembla d'or, plata no és. Qui no endevinarà ben simple serà. Què és? El plàtan. Per fora duc vestit verd i per dintre vas vermella, amb botons que llanceu els que en mengeu. El meló d'Alger. Endevina, endevinalla, dona el meu nom a un color i quan em mengeu, els disc vos perfume amb la meua olor. Qui sóc? La taronja.